Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Estrella Fuertes. Hola, què tal? Avui es compleixen 2 mesos de confinament i en fases ja de desescalada amb una situació molt difícil de gestionar tant a nivell individual com macro, social i polític. És el conflicte en temps de confinament i de desescalada, un conflicte que navega entre dues necessitats bàsiques, la salut i l'economia. La balança s'ha d'equilibrar, però necessàriament haurà de ser per parts. Estrella Fuertes, la clau de l'èxit. Garantir la salut i els mitjans per mantenir-la, la supervivència, porten aquests dies a la discrepància, la confusió i, com et deia, el conflicte davant les decisions que es prenen. I la resolució haurà d'anar en consonància amb les necessitats humanes científicament més essencials, i la primera d'elles és la salut. Mati Gemi, consultor internacional ja de la família d'aquest espai, la clau de l'èxit. Primero, tener salud suficiente como para poder buscar la seguridad, y después de la seguridad poder buscar la pertenencia y luego trabajar más el individualismo, si quieres, la autoestima y diferentes fases del modelo que en su día más lo desarrolló y que es muy sensato. Y por eso tenemos que ir equilibrando, ¿no? Por un lado, no tiene sentido que la pandemia se extendiese al punto en que al final no sobrevive nadie, que más nos da la economía, ¿no? Pero por otra parte, si solamente consigues que la gente esté sana sin salir y no pueden producir, y al final no tienen que comer, habría una revolución y por tanto hay que conseguir ese equilibrio haciendo de una forma que permita que la gente también lo entienda. Pots seguir l'entrevista completa a Mati Gemi aquesta tarda, la tindràs al nostre Facebook i també al podcast, a iVox, on et convidem a conèixer el magnífic treball que està fent Mati Gemi per ajudar-nos a gestionar el dia a dia amb hàbits molt necessaris en aquesta crisi sanitària. Una entrevista molt interessant coincidint amb els 10 milions de visites que ha tingut la seva obra audiovisual Te atreves a soñar. Aquesta tarda l'entrevista completa i reportatge al Facebook de la Clau de l'Èxit i dins els podcasts Diari de Alarma que t'estic oferint també a les xarxes socials.